que en aquests moments no hi ha una majoria política per l'estat propi. Això és poc discutible. Vull dir que no hi ha una majoria política per l'estat propi. En aquests moments no existeix. No existeix. Vull dir que en el moment que... Xavier Salamartín, bon dia. Hola, bon dia. Estaves escoltant atentament el que deia el director de La Vanguardia. Sí. Alguna opinió? Bé, a veure, opinió sobre el que ha dit el Pepe. No, és que jo no he opinat, jo he dit com estan les coses. Home, deixa clara... No. Home, has opinat, per això de que no hi ha majories polítiques, vull dir, si sumes els escons, no hi ha vots, escons de Convergència i Unió d'Esquerra és majoria. A veure, el tema és que a mi em dóna la impressió que els polítics, o el sistema polític, o les baralles polítiques, poden tornar a destruir, com ja va passar amb l'Estatut, o poden acabar anant en contra del que és la voluntat de la gent. A mi em dóna clarament la impressió de que els vots... el dia de les eleccions anaven en una direcció majoritària i ara no sé ben bé què està jugant el senyor Duran Lleida, no sé ben bé què està jugant Unió, no sé ben bé què estan jugant Convergència i Unió. No sé si no parlen quan Convergència i Unió van i fan un pacte amb Esquerra Republicana, en aquella taula de pactes no hi havia els senyors d'Unió, que ara han de sortir a modificar, que ara han de sortir a canviar el que es va acordar. Per tant, a mi em dóna la impressió que algunes coses estranyes estan passant en la política i crec que haurien d'anar en compte els polítics perquè no tornin a repetir els gravíssims errors que van portar a fer un estatut que va sortir del Parlament de Catalunya el 30 de setembre del 2006, em sembla que era, ja no me'n recordo quan era, que va acabar sent un trunyo, que va acabar humiliant el poble de Catalunya, que va acabar sent un desastre i que l'únic que ha aconseguit ha sigut més malestar, més ganes de fotre el camp i més ganes de trencar amb tot. Cuidado, que els polítics estan tornant a cometre un gravíssim error. El poble de Catalunya, llegeixi com es llegeixi, com ho llegeixin des d'Espanya, va donar la major part de vots a partits que es presentaven amb un clar mandat de sobirania i per tant ara barallar-se sobre si lo important és el dret a decidir, però sense dir clarament si és independència o no és independència. Tothom sap, està claríssim el que estem parlant de fer un vot per la independència, l'altre són mariconades, i que ara els polítics intentin allò fer jocs de triler. No rebatiré la teva contundència dialèctica, però no tothom interpreta el dret a decidir de la mateixa manera. No tothom. Qui no interpreti que en aquestes darreres eleccions estava sobre la taula el dret a decidir si Catalunya era independent o no, està marejant la perdiu. Qui interpreti aquí coses estranyes de que no volien dir que estàvem volem el dret a decidir si qualsevol altra cosa, no, aquí s'estava decidint, s'estava parlant i tothom ho tenia claríssim, dret a votar sobre la independència, punt i final. L'altre, insisteixo, són mariconades, i fer de triler i marejar la perdiu i enganyar la gent, i jo m'agradaria que per una vegada els senyors polítics deixin d'enganyar la gent i que diguin clarament, que ho fotin clarament sobre la taula: estem votant el dret a ser independents, i que els socialistes diguin no tenim aquest dret, o que diguin sí tenim aquest dret i nosaltres votarem que no, o sí que tenim aquest dret i nosaltres votarem que som federals, o que no votin. Però escolta'm, el que no pot ser és que aquí estem tots segrestats per uns senyors que viuen en la indefinició constant i que l'únic que volen és acabar matant el que a mi em sembla que és clar, que és la voluntat del poble de Catalunya expressada majoritàriament en unes eleccions. Jo vull dir una cosa: si Unió Democràtica s'hagués volgut presentar en solitari a les passades eleccions, va tindre propostes i no les va acceptar. Senyor Salamartín.
si el senyor Duran creu que, de, que no vol seguir aquest procés, el procés sobiranista que ha engegat Convergència, el que han de fer és separar-se i deixar de jugar la puta i la duraneta, perquè, perquè ja, ja cansa això. Però això tindrà que dir també Convergència, no? I estan aturant... No, t'ho dic jo. Sí. Però dic que Convergència es troba molt còmode també amb aquesta posició de bueno, cobrir doncs, tots els ventalls, no? Els uns i els altres haurien d'aclarir. El que no pot ser és seguir jugant això. Ara estem parlant d'un moment seriós de la nostra història i que quatre polítics gamarusos ho esguerrin per el seu tacticisme de curt termini, ho trobo espantós. Estan jugant amb la voluntat del poble i amb això no s'hauria de jugar. Albert Montagut. No, en Xavi està sent molt, molt i molt, no diria dur, però sí clar. Puc fer una pregunta, ja que estic amb periodistes? Endavant, sisplau. Sí, aquí hi ha un senyor que... confessa de què el seu partit ha robat, de què tornaran els calés. Això en qualsevol país implicaria una massacre mediàtica contra aquest senyor. S'exigiria per tot arreu fins que la pressió no pogués més que dimitís i que marxés. Pregunta pels periodistes, per què la premsa no s'ha ensenyat amb el senyor Duran? Per què se l'ha perdonat? Per què no se li han posat semàfors vermells quan amb altre senyor se li foten semàfors vermells per fumar puros i veure Moet Chandon? Pregunta per tots els periodistes, què té el Duran d'útil per vosaltres, que us impedeix en els periodistes, no vosaltres en particular, sinó a la classe periodística, perquè té aquest senyor passaport. Tens algun mitjà? Estic o algun parlant de la premsa en general. Són els polítics els que han de prendre també les seves determinacions. I per què posem semàfors, i per què posem dits amunt, per què posem dits avall, per què posem a favor i per què posem en contra? Tots els diaris tenim aquí una opinió, una valoració d'aquesta gent. Per què aquest senyor no té dits amunt i dits avall? Jo el que passa és que jo comparo amb altres situacions, diguem, on determinats personatges se'ls han massacrat. Has parlat de puros i per parlar clarament, i Xampanyo, crec que us pensava amb la porta. Estàs comparant la situació amb el que va passar amb la porta. Un exemple, un exemple de persona a la qual se la va massacrar per fumar un puro. Diguem, si fumar un puro és digne de sortir a tots els diaris amb els dits amunt, amb els dits avall, amb els semàfors vermells o amb els semàfors verds, doncs resulta que a mi em dona la impressió que ja sigui per estratègia política o pel que sigui, quan un confessa que el seu partit ha obtingut il·legalment 380.000 euros, em sembla que són, doncs escolta'm, es mereixeria com a mínim un tracte similar. Potser he estat injust posant tota la premsa i alguns, és veritat que hi ha hagut alguna gent que ha cridat, però la resposta a la meva pregunta era no s'ha crucificat aquest senyor perquè és útil per boicotejar el procés independentista i per tant tots els mitjans que en aquests moments tota aquesta suposada societat civil, tots aquests empresaris que estan movent els fils per davant i per darrere sense que, diguem, en contra de la voluntat popular en contra de la voluntat popular per aturar tot aquest procés, per ells aquest senyor és un senyor útil perquè ja ho estem veient, que està fent els deures de boicotejar tot aquest procés i per tant, com que és un senyor útil se'l protegeix. Jo no sé si no m'he expressat bé, Jordi, he dit que hi ha mitjans que estan en contra del procés sobiranista i que per tant protegeixen el que pot rebentar des de dins tot aquest procés.